Still frontier. Estem aquí, doncs, units, completament units, per un rebuig frontal, contundent, a la barbàrie, vingui d'on vingui, la faci qui la faci, i sobretot per expressar la nostra solidaritat i el nostre suport al poble francès i a la ciutat de París. La violència mai és el camí per aconseguir democràcia, per aconseguir benestar, i per tant ens hem de reformar més que mai en els nostres valors a Barcelona, Catalunya, a Europa, els valors que aposten pels drets humans, per la pau, per la solidaritat i també per la diversitat cultural i religiosa.